Hola, què tal? Benvinguts a un programa més. Com les darreres setmanes, ens trobem aquí al Hub Digital de la Cambra d'Osona. Si fa uns dies teníem la presència del qui els propers anys estarà al capdavant de la institució, en Josep Pujades, avui estem en companyia del qui ha estat al capdavant els darrers 5 anys, en Pere Ententes. Pere, què tal? Molt bé, bon dia, Sebastià. Gràcies per acompanyar-nos. Evidentment, per començar, hem de fer esment d'aquest espai, no? Un de les coses que m'imagino et sents molt orgullós de veure aquest canvi que ha fet aquest espai les oficines i una mica tot plegat. Sí, sí, no, la veritat que hi havia una conjuntura que l'hem sabut aprofitar, tota la Junta i sobretot gràcies a la Central de Cambra de Barcelona. Hi havia uns ajuts feders importants des de Cambra d'Espanya. Es van traccionar a Osona perquè Osona doncs, és de propietat de Cambra de Barcelona molts espais, ja tenim uns 2.300 metres quadrats, i els havien de posar més en valor per a les empreses, perquè això, quan més diners inverteixes en pro a generar prosperitat, doncs més prosperitat econòmica, que és en fi el que es necessita. Ara que ja fa uns quants dies que has deixat la presidència, quin balanç fas? Suposo que has tingut temps de... Molt, molt positiu el balanç. El balanç no m'ha vingut de sobte perquè jo ja fa un any i mig ja vaig indicar que no podia continuar com a president per obligacions professionals. Tinc un projecte al nord d'Espanya que m'absorbeix molt, llavors també tinc família i, per tant, tot no hi cap. Però el balanç molt positiu, el balanç molt positiu perquè Cambra és una institució que agrupa tota l'activitat econòmica d'Osona i, per tant, agrupa tots els agents, agents econòmics, siguin sindicats, siguin patronals, i, per tant, es fa política empresarial i econòmica en pro a creixement, i molt positiva. La veritat que és una institució que desconeixia perquè la coneixia exteriorment, però interiorment no l'havia viscut, i és una institució essencial pel desenvolupament del país, per la comarca, amb una gran plataforma a Barcelona en pro empresa, i és més necessària que mai. Una mica volia dir això, no? El potencial que tenim empresarialment a Osona, segurament que des de dintre te'n fas més el càrrec, no? Del que tenim aquí. A Osona tenim un potencial molt alt. Pensem que són de les comarques que tenim més empreses. A Osona hi ha a prop d'unes 5.000 empreses censades. És moltíssim. Per fer-te un exemple, a Galícia n'hi ha 32.000. I a Osona, només a Osona hi ha 5.000. Però hi ha un potencial molt important i això s'encomana de pares i fills. I per tant, tots sortim molt emprenedors a Osona. A Osona mirem les ràtios d'empreses i normalment les de menys de 10 treballadors són clarament les majoritàries. Però a part, tenim grans empreses. Un exemple és Casa Tarradellas, un altre exemple és el Grup Bonpreu, un altre exemple és la Farga la Cambra, un altre exemple és Seidor. Estem parlant de 4 empreses amb xifres de negoci molt importants. I per tant, Osona és una terra d'emprenedors i ho ha de continuar sent. I malgrat la situació actual que estem vivint en tots els àmbits, ja no a nivell d'Osona, de Catalunya, d'Espanya, d'Europa, les xifres que hem pogut anar veient del darrer any, aquí a la nostra comarca no són gens dolentes. No són gens dolentes. Les xifres que tenim són molt bones. Pensem que la comarca potser sí que té una dependència amb el sector agroalimentari, però que és un sector que tira, és un sector que som experts, és un sector que té canvis per molts temes de com són la crisi alimentària, com és la sequera, com és el tema ambiental, però el sector s'està reinventant molt bé i, per tant, és un sector que tindrà canvis, però és un sector que són molt bons i, per tant, hem de continuar amb el sector alimentari, evidentment, amb els estàndards de qualitat i ambientals que al final marca la societat, però que és un dels sectors importants. També tenim el sector metall, que és un sector que tira molt. Dins del sector alimentari, un exemple d'èxit és Casa Tarradellas, que ha sabut treure molt, molt valor afegit del que és el sector alimentari. Per tant, casos d'èxit. També tenim el sector com Seidor. Seidor és una consultoria que probablement està al voltant dels 1.000 milions d'euros de facturació. És una multinacional. Per tant, tenim tot tipus de sectors que ajuden molt a que l'economia doncs, funcioni. També hem de pensar que a Osona tenim 75.000 afiliats a la Seguretat Social i les mateixes empreses generen uns 74.000 afiliacions. Per tant, que no som una comarca dormitori. Són molts afiliats. Per tant, això també és una dada molt important per tots nosaltres. I si tinguéssim una línia de tren, per exemple, en condicions, com ajudaria també, no? Encara més. Nosaltres hem sempre ferms defensors de la línia de tren, de l'R3. Cambra històricament sempre l'ha defensat.
el Josep Pujades, ja les primeres actuacions que ha fet, i ha anat al Parlament el senyor Josep Arimany a reivindicar-ho, és molt necessari, primer, hi ha grans canvis, hi ha tot el tema de la sostenibilitat, tot el tema de les emissions de carboni, pensem que un dels nous tributs que vindran seran els tributs d'emissions de carboni, de CO2, per tant, els desplaçaments a l'àrea urbana de Barcelona, que estem a una gran metròpolis d'Europa, o sigui, estem al costat d'una metròpolis de les més importants d'Europa, per tant, hem de tenir un tren ràpid en 40 milions, en 40 minuts, ha de ser un metro comarcal, i ha de ser un metro fins a Barcelona, i això evitarà grans desplaçaments amb cotxes, serà més eficient energèticament, econòmicament, per tot. Què ens obrirà la Gran Barcelona? O sigui, tot el dèficit que tenim de professionals potser el podem solventar amb aquesta gran infraestructura. També ens trobarem que vindrà gent amb ganes de viure a Osona i treballar a Barcelona. Per tant, ens obrirà. També en prou mercaderies. Pensem que la C-17 està col·lapsada, ja intenten embadassar-la, però tenim les comunicacions als grans eixos col·lapsats. Per tant, en 10-15 anys, el transport ferroviari en mercaderia serà una realitat. Un dels projectes estrella, la Fundació Albir? Molt contents perquè aquest és els projectes de comarca, és un projecte de comarca molt important perquè tots hem anat units. Què vol dir? Tots els partits polítics, tots els ajuntaments grans de la comarca, que ja costa, que costa molt, començant per Vic, per Manlleu, per Torelló, tots, i tota la patronal, l'Associació d'Empresaris de Manlleu, absolutament tot el conjunt de la societat política i econòmica d'Osona hem anat junts amb un problema real, que ens trobem que Osona és una terra d'oportunitats i, per tant, que molta gent venen a trobar-hi feina, gent de diversos llocs. Què passa? Si aquesta gent no tenen ocupació, cauen al carrer i al carrer tots sabem que poca cosa s'aprèn. I això és una escola de segones oportunitats. I, per tant, dona la mà a gent de fora, però dona la mà d'una forma eficient, perquè el món empresarial diu, què ens falta? Ens falten llauners, ens falten electricistes, ens falten paletes, ens falten informàtics i, per tant, tot va molt dirigit. Això permet que, amb aquesta unitat d'acció, permet que la mateixa Generalitat i el SOC hi aboquin diners. Ara fa poc s'han aixecat més d'un milió d'euros. Aquestes segones oportunitats, pensem que la gent que la rep, quan et donen la mà, la donaràs contínuament. Per tant, és una forma de la gent que ve de fora s'integri ràpidament al teixit productiu de la comarca. Una espineta clavada al parc tecnològic? Sí, el parc tecnològic és una espineta perquè per tirar endavant Osona com a economia referent i inclús per créixer molt més en tots els aspectes, és necessari un nou sector de transformació, un nou sector, una indústria neta, una indústria tecnològica, i per tenir aquesta nova indústria tecnològica no la tindrem orgànicament que ens surti d'Osona. La tindrem inorgànicament. Quan dic inorgànicament, serà aprofitar una oportunitat de qualsevol empresa del sud-est asiàtic o americana o europea que busqui un emplaçament molt prop d'una gran metròpolis com és Barcelona, qui som, amb una universitat que la tenim i amb espais preparats per ubicar aquest tipus d'indústria. Nosaltres plantejàvem un parc tecnològic net. Què vol dir? Doncs que els usos serien únicament per indústria verda i tecnològica. Per tant, si tu poses al mercat una pastilla de 100 o 200 hectàrees, una pastilla gran, ben ubicada al costat d'una línia ràpida, doncs això fa que quan a Acció li arriben peticions d'altres països per ubicar una empresa emergent, i pensem que som la marca Gran Barcelona i per tant que la podem atreure, si estàs preparat i ho tens, l'empresa ve cap aquí. Perquè a Osona, qualsevol consultoria internacional que busqui l'emplaçament d'una indústria tecnològica neta, Osona ho té tot. Ho té a proximitat a Barcelona, té universitat i té un teixit productiu molt important. Per tant, és una espineta clavada, però jo crec que s'ha posat el debat, per tant, tothom sap que tenim per tirar endavant inorgànicament i créixer en una nova indústria, aquest és el camí, per tant, el testimoni és universal, per tant, el pot agafar qualsevol entitat. Sens dubte, en tot plegat, tenim aquí la Universitat de Vic, que està jugant i ha de jugar un paper importantíssim també en tot aquest conglomerat. La Universitat de Vic és essencial en aquest conglomerat. La Universitat de Vic el compararia, diuen que hi ha invents a la vida, diuen que quan va sortir la rentadora va ser un gran invent del segle. Diré que l'abans i el després d'una Universitat de Vic a la comarca d'Osona és espectacular. Osona no es podria explicar el creixement econòmic que té ni l'economia que té sense Universitat de Vic. O sigui, aquí tot és producte d'una bona gestió, una bona universitat. I ja per acabar, Pere, has parlat d'un projecte personal al nord d'Espanya, és a dir, Galícia.
vinculat amb les comunicacions, no? Sí, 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 és un sector que nosaltres tenim empreses del sector de telecomunicacions, tenim operadors de telecomunicacions, empreses instal·ladores de telecomunicacions, i és un projecte doncs, engrescador perquè se'ns va proposar doncs, l'opció de liderar un projecte i ser socis d'un projecte d'extendre xarxa neutra de fibra òptica a tot el que és el rural de Galícia, zones més deprimides econòmicament, inclús els parcs industrials. Això va ser just al començar el mandat de cambra, ho hem pogut combinar, però sí, sí, és un projecte molt interessant que porta tot el que és les telecomunicacions a tot el rural. Molt bé, Pere, felicitats per aquests 5 anys al capdavant de la institució juntament amb la gent que t'han acompanyat i agrair-te doncs, la teva presència i desitjar-te molta sort en tots aquests temes. Doncs gràcies a vosaltres i continueu endavant perquè una televisió de proximitat com és TVO és necessària perquè hem de ser també una societat que tinguem bones informacions. I res, el senyor Josep Pujades sap que em té al seu costat, té una molt bona junta i per tant és una junta que donarà continuïtat i segurament també a nous projectes perquè la comarca tiri endavant econòmicament. Molt bé, doncs nosaltres només ens queda agrair també a la Cambra d'Osona doncs, que puguem estar aquí en aquestes magnífiques instal·lacions del Hub Digital. Tornarem amb un proper convidat-convidada. Us avancem, serà algú vinculat al Girona de futbol. Adéu-siau.